Soc la Coral Gallardo, actualment directora del Pista Llamar. Soc llicenciada en Psicologia i en Psicopedagogia, especialista en Educació Emocional. Doncs vaig començar a treballar a Plataforma Educativa el 2008, a l'ECRE i el Pedrenyal. Allà vaig estar un any i mig. Després vaig fer altres feines, però vaig tornar un temps després a Marritort, on vaig estar 6 anys. I poc després va sortir aquesta possibilitat d'engegar el projecte del Pista Llamar a Palafrugell i em vaig venir cap aquí. La valoració és molt positiva. Realment va ser un projecte molt motivador, principalment perquè el vaig engegar i començar un nou projecte sempre és una il·lusió molt gran. I després de tots els esforços inicials és un projecte que ja està pràcticament engegat sol, ja funciona perfectament, està molt vinculat al territori, l'equip està molt consolidat i la valoració és fantàstica. El Pista Llamar és un pis assistit, s'atenen joves de 16 a 18 anys, són migrants, no tenen referents al territori i aquí bàsicament el que fomentem és la seva autonomia. Fem un acompanyament en tot el projecte que han de fer en aquesta última etapa com a menors d'edat per assolir els coneixements que seran necessaris a la seva edat adulta. La realitat dels joves que tenem és força complicada. Són joves migrants, procedeixen d'un altre país, d'una altra cultura, una altra llengua i estan sols, no tenen referents ni a nivell de família ni d'amistats que puguin ser una base emocional per ells. Ho tenen molt complicat a nivell per poder accedir al tema documental. Les lleis són força complicades per ells i tot i que ells tenen moltes ganes per poder introduir-se a l'àmbit laboral, les dificultats són molt més grans del que es pensaven abans de venir cap aquí. Ja per la seva edat s'intenta que ells siguin autònoms a la compra de la seva alimentació, que es cuinin el seu menjar, s'encarreguen de la neteja de la seva roba, inclús de la neteja d'instal·lacions també s'encarreguen ells. Després tenen espais de convivència i la resta del dia ho dediquen a les seves activitats, ja siguin formatives, laborals o d'oci. L'acompanyament que s'ofereix des del Pista Llamar a nivell de l'equip educatiu és molt global, és en tots els àmbits, en funció de les necessitats de cada jove, ja sigui en les tasques més quotidianes, si encara no ha assolit els coneixements que necessita, ja sigui per tramitar temes de formació, laborals o qualsevol tema documental, o inclús un acompanyament en el seu temps d'oci. Si no disposa d'una xarxa social, si no disposa de coneixements per poder gaudir d'aquest temps d'oci, també li fem l'acompanyament. Són joves que estudien, que treballen, que s'esforcen moltíssim i això no surt als mitjans de comunicació, és molt esporàdic, o entrevisten algun jove o ho transmeten com un cas d'èxit quan aquí en el pis és una normalitat. Bé, com a directora hi ha unes coordinacions recurrents amb David Ruiz i ell sempre s'interessa per les nostres inquietuds. Ell és coneixedor de la meva inquietud cap a la formació contínua i sabia que tinc una assignatura pendent que és fer el doctorat. Parlant amb la Carme Montserrat de la Universitat de Girona, m'exposa la possibilitat d'un doctorat industrial, que sona molt estrany en el nostre àmbit social, però no és res més que un conveni entre universitat, empresa i alumne, per tal de formar-se a nivell del doctorat, compaginant-ho amb l'horari laboral. Aquest doctorat industrial és un projecte de recerca, com és un doctorat. Llavors, jo, com a professional de l'àmbit de centres de menors, amb joves i de més, volia aprofitar la meva experiència i, evidentment, estant aquí a Plataforma Educativa, he aprofitat també la necessitat que hi havia de poder investigar el Domus Ludens, que és el projecte europeu en què estan participants diferents fundacions a nivell europeu. És un projecte on s'està cercant, s'està posant en pràctica l'aplicabilitat del joc de taula com a mètode
per fomentar habilitats i competències en els joves, si es crea d'una manera regular dintre dels serveis. I llavors la meva part serà investigar, analitzar totes les dades que s'obtinguin d'aquesta investigació. A partir d'aquí, què faré? Doncs la meva recerca es basa en l'anàlisi del temps lliure i d'oci dels joves que viuen o estan atesos a centres residencials. Per què? Perquè una aplicació òptima del temps lliure els podria proporcionar competències i habilitats per poder incloure's a l'àmbit social d'una manera més positiva.